Jo he donat sang unes 50 vegades. De fet, l'última va ser fa 2 dies i ha sigut una constant en la meva vida. A més, jo sempre dono sang al banc de sang de Sant Pau i per mi anar a donar sang és molt senzill. Al principi sí que ho feia sobretot per poder ajudar, però ara realment per mi anar a donar sang és una activitat quasi d'oci. Jo vaig allà, em retrobo amb les infermeres, amb els voluntaris, els auxiliars de sempre, ens coneixem pels nostres noms, xerrem, ens posem al dia. És molt simple, sempre tenen un somriure, estàs 20 minutets, mitja hora com a molt, dones sang, xerres una estona, prens alguna cosa i tornes cap a casa. Soc l'Adrià Tallada i jo he vist les donacions de sang des de les dues bandes. Quan tenia 17 anys, tornant d'estudiar de la biblioteca, vaig tenir un accident de moto i bueno, vaig necessitar cirurgia. La cirurgia va anar bé, però el dia següent vaig fer un sangrat massiu d'estómac i em van haver de posar unes 8 o 9 bosses de sang. Si alguna vegada pogués parlar amb els donants que van donar la sang que jo vaig rebre, no sabria exactament com agrair-los, perquè és una acció que és tan simple i a la vegada tan important per la gent que rep la sang que és pràcticament impossible d'agrair. I com a donant, a vegades penso en qui rebrà la meva sang, quines seran les seves històries, si realment la meva sang els ha ajudat a estar millor o els ha ajudat a sobreviure directament, i això és molt important quan estàs donant sang, també.